Aquesta setmana a adolescents.cat parlarem de tatuatges com a senyal d'amistat o d'amor. I us ensenyarem les parelles que més triomfen a Instagram. Us explicarem que la protagonista de 50 ombres d'en Grey i el seu ex podrien haver-se donat una segona oportunitat. I us mostrarem un experiment molt guarro fet amb un smartphone. I us deixarem amb l'entrevista a Varey, la representant de l'estat espanyol a Eurovisió. Va, fes un break, que comença adolescents.cat. Roger, Sí. estic mirant tatus. Roger, escolta'm. I bé, he decidit tatuar-me el teu nom. I clar, com el tatuo jo i som parella, doncs evidentment te l'has de tatuar tu. Ja triaràs tu el lloc, però que sàpigues que... Però per què has mirat així? Ah, no, perquè et quedaria bé els braços, no, Mònica? Gran. No, tatus no. No m'agrada, és de kinky. Com de kinky? Que no, que és de kinky. Tu creus que hi ha alguna més bonic o més romàntic que tatuar-te el meu nom al braç? Qualsevol cosa, Mònica, T'equivoques. que broteja. Des de quan no és romàntic un tatuatge? Què hi ha més romàntic? Res, una carta, un sopar, però és que el tatuatge es queda gravat a la pell, sempre, el meu nom. Anirà pel carrer i li preguntaran qui és aquesta Mònica i dirà, la meva nòvia. Jo ja li he dit que se'l faci, si no se'l vol fer ja s'apanyarà, però no hi ha res més romàntic que un tatuatge. És que un tatuatge... Tio, és que no sóc una vaca. Vull dir, les vaques s'hi agafen, els hi fan el tatu i ja està. Vull dir, jo crec que l'amor va molt més enllà de posar-te un tatu aquí que digui el nom, que posi un cor, una fletxa. L'amor és el dia a dia. És com una planta. Has d'anar regant perquè creixi. No perquè tatuïs una planta creixerà més, no. Has d'anar ficant aigua, l'has d'anar cuidant. Doncs és el mateix. Tatus. Protegen. Elsa Pataky i Miley Cyrus han segellat la seva amistat amb un tatuatge i així demostren que són més que amigues. Tenint en compte la seva situació personal, les dues celebrities en teoria són de la mateixa família si es confirma que la cantant està sortint una altra vegada amb el germà del marit de la dona de l'Elsa. Vaja, que encara serien cunyades. Val a dir que en Liam i la Miley neguen estar compromesos, però ella torna a lluir l'anell de compromís i fa uns dies van estar junts a Austràlia on ell hi té la família. A més, els van fotografiar a l'aeroport de Los Angeles agafats de la mà. Tornant al tema del tatuatge, les cunyades i dues amigues més s'han fet una onada petita i cada una d'elles se l'ha fet a llocs diferents, als dits, al peu i a l'avantbraç unes altres. Diuen que l'amistat entre la Miley i l'Elsa és ara més forta que mai, tot i que entre les cunyades la relació va canviar quan la Miley va deixar en Liam l'any 2013, amb qui hauria tornat a finals de l'any passat. Una reflexió final. Cal segellar l'amistat amb un tatuatge? O directament, cal segellar l'amistat amb coses materials o físiques? No és millor segellar l'amistat amb fets diaris i quotidians i estar al costat de les persones que t'estimes a les bones i a les madures? Que tothom faci el que vulgui, però per demostrar una bona amistat no cal tatuar-se, posar-se pírcings ni fer regals. Un nou estudi científic d'una universitat de Canadà revela que fer un minut d'exercici intens equival a fer-ne 45 d'exercici moderat. Sembla una broma, però aquesta és la principal conclusió que s'ha extret d'aquest estudi que està fet durant 10 anys. Es va dividir la mostra en 3 parts. Es van fer 10 minuts al dia d'exercici dedicant un minut molt intens, el segon grup dedicaven 50 minuts a entrenar-se cada dia i finalment el tercer grup feien una vida sedentària total. Conclusions: el primer grup i el segon van obtenir gairebé els mateixos resultats dedicant temps i intensitats diferents. Facebook ha pagat $10.000 com a recompensa a un nen de 10 anys. Per què? Doncs perquè va aconseguir hackejar Instagram tot trobant un error a aquesta aplicació. El Gianni és de Helsinki i va descobrir un error de seguretat d'Instagram que li permetia esborrar qualsevol contingut escrit d'Instagram. De fet, per demostrar-ho va arribar a esborrar un post de la mateixa companyia. El nen ha dit que amb els diners vol comprar-se una bicicleta nova, roba per futbol i nous ordenadors pels seus germans. Facebook té un programa de recompenses que serveix per detectar errors als seus serveis i recompensa a tothom qui ho faci. De moment, ja ha donat $4 milions a 800 persones. Aquesta setmana s'han vist per Barcelona 2 Lambotaxis. Què són? Doncs 2 Lamborghinis que feien el servei de taxi per la ciutat de Barcelona i gratis. El conduïen Joseph Ahram, escriptor, esportista i trader, i Seba Romero, fundador de l'agència de comunicació Black & Rat.
Els vianants que volien pujaven al cotxe i els portaven al seu destí gratis. Molts al·lucinaven, com esteu veient. Tot plegat, però, formava part d'una campanya de màrqueting de les càmeres GoPro USA. I fins aquí la secció de les notícies més destacades de la setmana. Esther, què tenim a xarxes? Doncs us explicaré quines són les parelles més famoses d'Instagram. Perfecte. Doncs a Instagram no només triomfen els famosos i els influencers, sinó que també hi ha moltes parelles que han aconseguit milers de seguidors gràcies a les seves fotos amoroses. Una de les parelles més famoses són l'Alexis and Jay. Estan sortint des de fa un parell d'anys i s'han fet molt famosos a Instagram perquè pengen fotos normalment a platges. Ja veiem que els dos semblen models i la seva fama els ha portat a que marques com Rosa Clarà o Pull&Bear els contractin com a imatge de la seva publicitat. Després tenim una altra parella que són en Murad i la Natalie, que són dos viatgers que es dediquen a fer fotos dels seus viatges, però s'han fet molt famosos perquè ell sempre fa la mateixa foto de la nòvia, agafant-la de la mà, i sembla que ella l'arrossegui cap a una nova aventura. La tercera parella de la que us parlo són dos coreans, en Dambi i la Seok, que són una parella, però ella viu a Nova York i ell viu a Seül, i per recrear el seu amor com si estiguessin junts, formen imatges on la meitat de la imatge està feta a Nova York i l'altra meitat a Seül. I és molt maco, és molt romàntic. I per últim, la quarta parella que més triomfa a Instagram són dues noies que són una parella de lesbianes, es van casar i es van fer molt famoses precisament perquè en el moment de comunicar que una d'elles estava embarassada, l'altra també ho estava. Van tenir els nens gairebé a la mateixa vegada i això els ha donat molta fama. I sempre publiquen imatges de la seva família, dels seus 4 nens, que són molt macos. O sigui, que vés a saber, potser algun dia tu i la teva parella us feu famosos a Instagram. A Adolescents.cat hem entrevistat a Barei, que serà la cantant que representarà Espanya a aquesta edició del Festival d'Eurovisió, i és per això que avui sortim al carrer a preguntar a la gent si saben què és el Festival d'Eurovisió, si els hi agrada i per què. Bueno, no hi he sentit molt a parlar i no ho he vist mai, però crec que pot estar bé. Sé què és, ho he vist algun cop fa molt i no m'acaba d'agradar massa. Crec que es porta molt a l'extrem el tema dels famosos aquests, dels països i tal. No m'agrada, perquè ho trobo comercial. Bueno, sí que sé que és Eurovisió i abans m'agradava més i ara ja no ho miro tant, però sí, trobo que és una cosa diferent que fan i està bé, sí. Sé què és, sí, perquè quan era petit encara m'ho mirava, però ara ha perdut molta categoria, ara ja ningú s'ho mira gaire bé. Més o menys, sé una mica què és, no m'agrada gaire, no l'he mirat mai, bàsicament perquè no l'he mirat mai. No en sé què és. Bueno, és per passar el rato. Com que això, no tinc ni idea què és això. No ho miro ni em sona que és un concurs de cantants o alguna cosa així i que és tipus La Voz, no? Algo així. Sí, no ho veig i no m'agrada perquè trobo que és una manera de perdre el temps. Ho mirava, però amb els anys ja ha anat com baixant de qualificació. No sé com es diu, però que ara és una merda. Un escalador americà, Alex Loeb, va desaparèixer per una allau fa 16 anys a Sishapangma, la 14a muntanya més alta del món, i ara ha estat trobat mort al costat del seu company, el càmera de les expedicions, David Bridge. L'accident va passar l'any 1999 a la muntanya que fa 8.013 metres d'altura i està al Tibet, a la zona nord de l'Himàlaia. Uns altres escaladors han estat qui anys després han trobat els cossos dels dos companys escaladors. La vídua del famós escalador, a qui li deien popularment pulmons amb cames, ha confirmat la notícia. Per cert, a l'accident un dels excursionistes va sobreviure, l'Anker, qui ha explicat en més d'una ocasió l'accident que van patir a la muntanya amb la llau. Val a dir que l'any 2001 ell i la vídua del seu amic i company difunt es van enamorar i es van casar. Junts van criar els nens del matrimoni anterior i han tirat endavant la família. Esther, sí. Mira, la Dakota Johnson ha tornat amb el seu ex, amb el Matthew Heath. No sé si et pot interessar.
Sí, ara escriuré, molt bé, molt bé. Que és maco, l'amor. Sí. Sí, quan dues persones es miren als ulls i es nota que no, aquest sentiment de l'amor, que s'estimen entre els dos. És maco, no? Sí, suposo que sí. És que no puc, ja no sé com dir-li més clarament. Li llenço en directe i tot i no ho pilla. Bueno, no ho pilla o no ho vol pillar, no ho sé. Ja no sé què fer. Opinió sobre qui? Esther. No, sobre l'Esther passo. Dakota Johnson, l'actriu que donava vida a Anastasia Steele, la protagonista de 50 ombres de Grey, podria haver donat una segona oportunitat al cantant de la banda Droners, Matthew Heath. Els van fotografiar passejant donats de la mà per Nova York. Era un rumor i així es confirmava la notícia. Sembla que els seus problemes sentimentals s'haurien solucionat i per això haurien decidit tornar-ho a provar. Tot això passa després que ella digués que estava soltera en el programa de l'Ellen DeGeneres. També va explicar que la cansa bastant rodar tantes escenes de sexe. Com sabeu, Johnson segueix rodant 50 ombres més fosques i 50 ombres alliberades. Per tant, ella té una agenda molt plena i, de fet, aquest va ser un dels motius de la seva anterior ruptura, així com la seva fama. Així que res, a veure si entre rodatge i rodatge troben el seu temps per poder estar junts i sembrar de mica en mica el seu amor. Pels fans de la història, com sabeu, el nou rodatge va començar al febrer i està previst que duri uns 5 o 6 mesos. Quan s'estrenarà la segona entrega de la sèrie? Doncs el cap de setmana de Sant Valentí de l'any que ve, del 2017. I un any més tard arribarà la tercera, 50 ombres alliberades. Ernest. Digue'm, Nuri. A veure, a partir d'ara, cada dia, sens falta, un vídeo a l'Snapchat. Que no falli. Cada dia un vídeo a l'Snapchat. Snapchat? Però què és Snapchat, Núria? És que no sé què és Snapchat. Flipo. És la xarxa que més de moda està entre els joves i tu no ho saps? Hòstia, Núria, una altra xarxa social, però ja està bé, no? Periscope, Facebook, Twitter, Instagram... Com si diguessin 50. No sé, és que jo no tinc temps, Núria, és que ja entre els Per mi, continguts... com si no dorms. Que no cobres poc, maco. Posa't les piles, va. I si no, doncs busquem un altre cap de redacció. Si és que... el que hi ha. Un portal com adolescents.cat ha d'estar sempre a l'última. Hi hagin 3 xarxes o n'hi hagin 50. Aquí, qui no corre vola. Ja ho sabeu, doncs? Seguiu-nos ara a Snapchat. L'usuari és senzill, adolescents.cat, i no us perdeu cap vídeo. Tindries nassos de sucar el teu smartphone amb crema de xocolata i avellanes? Nosaltres, només d'imaginar-ho, ja ens posem mig malalts. Tranquil, no cal que ho imaginis. Hem trobat un experiment a YouTube on ja ho han fet. Així que torna el pot de Nutella a la cuina, si és que ja l'havies agafat, que no cal que facis un disbarat. Pensa que a ell li regalen telèfons perquè vagi fent experiments i no és ni el teu cas ni el nostre. Dit això, anem a comprovar què li passa al telèfon si l'empastifa amb Nutella. Primer el suca amb un ganivet, com aquell que estigués sucant una llesca de pa. El suca amb la mà i vinga, fotre-li més pasta. Quan ja està ben pringat, decideix que ja ha arribat el moment de netejar-lo. Ho prova amb aigua freda primer, però no n'hi ha prou i l'acaba posant a raig d'aixeta. El lavabo queda ben emmerdat. Després comprova i se n'adona que carrega bé, però que el so dels timbres s'escolten una mica baixos. Home, pots comptar, els foradets de l'altaveu encara deuen estar bruts de Nutella o d'aigua. Per si de cas, no ho proveu a casa. De qui és aquest tàper? Fa molt mal olor, això. Ah, és meu, aquest. Sí? Ah, no, me va fer ma mare, deu fer una setmana i s'ha fet malbé. Roger, però no saps que hi ha iniciatives per aprofitar el menjar per la gent que no té recursos? Ho fan a les escoles, a les universitats, hostaleria... Què, ho tiro, no? Sí, com si sobrés... malauradament l'haurem de tirar. Hi ha gent al nostre voltant que passa gana i altres que tiren menjar. És així d'incongruent, però és així. Als restaurants, hotels, bars, hi sobra molt menjar. Però també hi ha un altre lloc on n'hi sobra gairebé sempre. Parlem dels menjadors escolars o universitaris.
Mai saben ben bé quants alumnes es quedaran a menjar o fallaran, si no han pogut anar a l'escola o a la uni, i el mateix passa amb els mestres. Els mateixos cuiners són els que els fa mal veure com sobra tant menjar i l'han de tirar o donar per la porta del darrere a famílies que ho necessiten. Però donar el menjar que sobra a la gent que ho necessita no és tan senzill. Es podria produir una intoxicació fàcilment. Per això, alguns cuiners d'escoles catalanes els donen immediatament després de cuinar perquè es consumeixi el mateix dia. Això sí, mantenint-lo en fred, a la nevera. L'altra manera seria congelar el menjar i tot això recomanen que s'envasi i s'etiqueti amb el producte, posant dia de cocció, de què està fet i si té al·lèrgens. Ja fa anys que, per exemple, algunes universitats catalanes congelen el menjar sobrant i el donen a entitats socials, que els van a recollir 2 o 3 dies per setmana. Hola, benvinguts al consultori d'adolescents.cat. Parlem, com sempre, de psicologia, de sexualitat, de temes de parella i anem a veure quin parell de consultes tenim avui. Parlarem amb una noia que està una mica confosa. Ens diu: hola, tinc un petit problema, us comento, tinc 14 anys i fa gairebé un any que m'agrada un noi del meu club d'atletisme. Té un any més que jo, però entrenem en el mateix grup. També ens diu: fa un temps li vaig dir que m'agradava, però bueno, no ens coneixíem tant com ara. Parlem només per WhatsApp i jo vull parlar amb ell cara a cara. Això de parlar a la realitat, diu ella, només va passar un cop i va ser una conversa molt curta. A l'acabar la cursa ell va venir on estava jo i em va preguntar en quina posició havia quedat. Només m'ho va preguntar a mi i a cap altra noia més. El cas és que estic confosa. Els entrenos a vegades em mira, jo el miro, però des de fa 2 mesos ja no parlem ni pel WhatsApp. No sé què fer, estic super descol·locada. Clar, intueixes pel que et diu que li agrades, però de fet només heu creuat algunes mirades, un dia et va parlar, tot això, tot i que podrien ser factors per pensar que potser li agrades, no és definitiu, d'acord? No podrien ser proves definitives de que realment aquest noi estigui interessat per tu. I llavors sí que potser el que hauries de fer és, per exemple, tornar a reprendre les converses per WhatsApp, però sí que nosaltres recomanem que el món virtual està molt bé, però el que realment has de fer és focalitzar el cara a cara. Per tant, vés un dia, quan s'acabi l'entreno, comença a parlar amb ell i vés a saber què pot passar a partir d'aquí. Sigues valenta, que si no et quedaràs amb les ganes, d'acord? Anem per la següent. Ens diu: hola, tinc 15 anys i fa poc que he descobert que sóc homosexual. M'agradaria poder trobar altres nois que també ho siguin. Quan veig parelles gais em fan enveja, crec que m'agradaria trobar parella, ja m'he liat amb alguns nois, però no conec gaires homosexuals. Soc dels pocs que ho ha dit obertament al públic. Em podríeu ajudar? Doncs en Lluís, que és qui ens escriu, primer li hem de dir que és molt valent, no tothom s'atreveix a fer públic que és homosexual, cosa que és el més normal del món, però encara a dia d'avui costa. Per tant, el risc està que com que ell ja ho ha normalitzat i ja ho ha fet públic, doncs es trobi amb d'altres persones que vulguin mantenir una mica l'anonimat o la seva intimitat en aquesta àrea. Què recomanem? Doncs bàsicament que pugui anar a alguna associació de LGTB perquè allà pot conèixer persones de diferents edats amb la seva mateixa orientació i que comparteixin moltes altres coses. Evitem potser més l'oci nocturn, que potser es va com més a la idea de lligar, i potser el millor és anar a alguna associació, que n'hi ha moltes arreu de Catalunya, d'acord? Aquesta i d'altres preguntes les responem a adolescents.cat al consultori. Entreu, deixeu-nos el vostre missatge i us el responem, i si no, recordeu, com sempre, que teniu el llibre del consultori d'adolescents.cat a totes les llibreries de Catalunya, d'acord? Adeu! Fins aquí el programa 46 d'adolescents.cat. Podeu comentar a través del hashtag, però no hem acabat del tot encara perquè ens falta veure l'entrevista que li hem fet a Varei, la representant d'Espanya a Eurovisió. Mireu que ens explica coses molt interessants, i si aneu a la platja, això no ho cuento, però bueno, sí que ho cuento, perquè el sol, vaig sentir l'altre dia, que comença a picar ja com a l'agost. Us poseu crema, i perquè als caps de setmana això la gent aprofita per anar a la platja a vegades. S'ha entès o no, Xavi?